Jair Domínguez. Et rebo, Jair. Aquí Peyu. Aquí Neus Roser. Em trobeu, company? Tu, Neus, molt bé. Tenim un codi vermell. Operació Puigpardines en marxa. Repeteixo, operació... El búnquer. «1902». O potser serà 1905, ja veurem. Crimea, imperi rus, actual Ucraïna. Encara que em posis música feliç per despistar, què vol dir això de 1902 o 1905? Què collons passa aquí? I què és això d'actual Ucraïna? Ja ho veurem, si segueix existint. Doncs que algunes fonts diuen que la Maria va néixer el 8 de juliol del 1902 i altres diuen que va néixer el 16 d'agost de 1905. Això és el que l'ha d'apuntar al registre, feia mala lletra, perquè el 2 i el 5, si escrius ràpid, Sí? pots confondre. Sí que és si vas veritat. borratxo, els fas malament. Si vas borratxo, els dubtes encara són més grans, sí, senyor. Sí. Què hi va anar borratxo? Aquí. El pare. El pare va anar borratxo? Sí. No ho sé, però a principis del segle XX a Ucraïna fins i tot potser anava borratxo el funcionari. Vull dir que... Bueno, respecte, perquè a l'est hi fa molta rasca Sí. i s'ha de passar d'alguna manera, i a vegades un glopet de vodka, tu. Aviam, a la Maria va néixer el juliol o a l'agost. Tant si fem cas a una font com a l'altra, la nena va néixer a l'estiu, vull dir que tampoc podia fer molt fred, eh? Aleshores veus per passar la set? Clar. D'excusa per veure, sempre n'hi ha. Sempre n'hi ha. Si busques fort, Sí. sempre en trobes. La data és imprecisa perquè la Maria ha nascut en una família de camperols i altres preocupacions tenen més importants que en recordar-se de l'any exacte que ha nascut la nena. També és més fàcil confondre's quan a casa són 10 germans, com és el cas. La mare que em va per... La família de la Maria són culacs. Els culacs són agricultors, de manera que no tenen el poder adquisitiu d'una família rica, però dins del que és el sector primari, els culacs són els agricultors de més categoria. Tenen terres en propietat i les millors eines i maquinària per treballar al camp. Culacs! Sí, i com diria el Carles Porta, recordeu aquesta dada perquè tornarà a aparèixer més endavant. Tornarà a aparèixer més... Culacs! M'ho apunto perquè el nom no és de bon recordar, no és en recordeu-vos de Jordi Pujol. No, que ja te'n recordes. Si Encara que no t'ho despistes. apuntis d'aquí 5 minuts, ja saps, no? Sí. Però culacs. Culacs. Amb apunta. cas, Tot amb cas. Tot amb cas. Culacs. Culacs. La Maria passa la infància i joventut a Sebastopol, que pel nom sembla un sindicat de policia, Sí. de la Policia Nacional. Sí. Venido los compañeros de Sebastopol y para reclamar los derechos que no tienen Pello olvidado. y Jair Domínguez denunciados por el sindicato Sebastopol. És que em penso que són els únics que falten per denunciar-nos. Sebastopol és una ciutat del costat del Mar Negre, una ciutat portuària. A casa la Maria són agricultors i tenen terres als afores, però ella sempre que pot deixa el camp i passeja per la ciutat. Estudia, va a l'escola i a les estones lliures s'acosta al port a visitar la flota del Mar Negre. La flota del Mar Negre. El nom impressiona, És Home. com de Joc de Trons, La flota del Mar Negre. La flota del Mar Negre. És una base militar de l'armada russa i encara que sembli un lloc hostil, és un espai on la Maria s'hi troba com a casa. Quan té alguna estona lliure, després de l'escola se'n va fins al port i contempla amb admiració les grans naus militars. No deixis volar la imaginació, Que de nens que van al port a somiar, així el búnquer n'és ple, Així. I Així. malament, I malament tots. Si veieu que el vostre fill va molt al port, No, poseu-li... Mira què diuen. Mira mira què diuen al búnquer dels que han anat al port. No és que li apassioni el món bèl·lic, ni molt menys, però alguna cosa l'atrau d'aquell lloc. Potser simplement és un recé on desconnectar del caos d'una família amb 10 germans. I mentre s'amaga per aquell racó sap que ningú li demanarà que vagi a arrencar males herbes a la vinya. Que tenien vinya a casa, feien vi. No t'ho puc confirmar, però és probable. La producció de vi és típica a la península de Crimea. Havien arribat a tenir un centenar de cellers. Carai. Ells no, a Crimea. No, home, no, ja, Crimea. Era També, com... Sí, Crimea es caracteritza per vi, Sí? també cultiven tabaco i roses. Bon sector primari, Home, vi, tabac i roses? Perdona, potser si el jovent dels pobles no marxarien tots a estudiar a ESADE a Barcelona. Ara. Ah, què et dediques, tabaco o vi? Molt a les roses. Jo a les roses. A les roses, m'agrada més. Provarem. Parlarem amb el Departament d'Agricultura. El cas és que a la Maria no li convenç la vida al camp i abans d'arribar a la majoria d'edat ja marxa de casa per espavilar-se soleta. Cap als 16 anys, i no puc concretar més perquè no sabem quan va néixer exactament, No.
Se'n va viure a Dzhankoi, a 2 hores en cotxe de casa als pares. No s'hi està gaire temps i es torna a traslladar a Simferopol, que està a 1 hora i mitja de casa als pares. És que està bé independitzar-se, però a 2 hores per anar a buscar els tàpers de macarrons és un pèl massa. T'arriben freds ja. Sí. A Dzhankoi estudia el que serà el seu últim curs i a Simferopol ja comença a treballar. Primer de telefonista. Home, no és mala feina, sobretot si vas a parar al Parlament de Catalunya. Després també treballa a una empresa de conserves. Conserves Ferrer, eh? No, ja li hauria agradat, no. A una empresa de conserves, però a Crimea. No crec que facin salsa de calçots a Crimea. No fa pinta. Abans d'arribar als 20 anys ja és una dona completament independent. Viu sola i treballa, que per l'època ja us podeu imaginar que la noia té un caràcter lluitador. La nostra protagonista no s'ha resignat a quedar-se a la casa familiar ajudant a la vinya i esperant que la casessin amb algun altre colac. Colac! Camperol de categoria, ho tinc apuntat aquí, eh? Molt bé, Jair, m'agrada. De fet, el 1925, la jove Maria es casa amb un oficial de cavalleria, Lilia Fedotovich Ryadenko. Pel nom? Bona pinta. Cau rendit als seus peus perquè la Maria és una dona intel·ligent, guapíssima, elegant i, per sobre de tot, lluitadora i independent. Bé. Lilià i la Maria estan bojament enamorats i acorden adoptar tots dos el cognom Oktyabrskaya, que vol dir octubre, en honor a la revolució de l'octubre del 17. L'octubre del 17, l'1 d'octubre, el referèndum. No, del 1917. Ah. No del 2000, 100 anys abans, eh? Bueno. Es posen octubre de cognom. Són una mica tots dos, una mica, com diria, de la ceba. Sí? Una mica de la ceba, són tots dos... És com si ara et posessis Puigdemont de cognom, no? Mira, ens casem i ens fem dir Ara Puigdemont. ens diem Puigdemont. Vinga, Això, d'aquí 100 anys? passarà. Ja veuràs si passarà. Aviam. Aquesta passió i aquest amor de la pàtria i a la revolució els uneix encara més. La professió del seu marit, però, obliga la Maria a deixar la feina per poder-lo seguir als diferents llocs on el destinen. Però ella no es resigna només a fer-li companyia i anar viatjant d'un lloc a l'altre. La Maria aprofita el contacte amb l'exèrcit per apuntar-se al Consell Femení, format per les dones dels militars. Allà aprofita el temps i aprèn a conduir, per exemple. Molt bé. A practicar primers auxilis. Molt bé. També perfecciona les seves habilitats en l'artesania. Molt bé. Sap cosir i brodar peces de roba a la perfecció. Bueno, també està bé. I també aprèn a disparar amb una metralladora. Carai, no era la màquina de cosir molt fort, no? No! Que t'he dit que cosis! No. Ja la coneixeu, la Maria. No s'ha casat amb Lilià per preparar-li el dinar i esperar-lo a casa. Diu ella, casa't amb un militar i tu també serviràs a l'exèrcit. Ser l'esposa d'un oficial no només vol dir ser una dona orgullosa del teu marit, sinó que també has de ser responsable. Molt bé, molt maco. Molt bé. I la frase és molt maca, Sí. És molt èpica. Sí. Llàstima que poc temps després de dir-ho esclata la Segona Guerra Mundial. Und wir werden in unserem Zeichen wieder siegen! I al cap d'un any arrenca l'operació Barba-roja, on els alemanys envaeixen la Unió Soviètica. És el que els soviètics anomenen la Gran Guerra Pàtria. I mentre Lilià es queda a defensar la pàtria de la invasió dels alemanys, la Maria és evacuada amb la seva germana, algun familiar més i les dones de tots els oficials a la ciutat de Tomsk. Fa 4 dies ajudava els seus pares amb la verema, llavors se'n va anar a viure a 2 hores de cotxe de casa i ara la tenim a Tomsk, a 4.700 quilòmetres d'on va néixer. Quantes hores de cotxe? 62. Bueno, ja és més malparit per anar a buscar tàpers, eh? Arribes amb un fòssil de macarrons. I a més, els pares ja no hi són a Sebastopol. Fa 9 o 10 anys que han abandonat les terres. Hòstia, per què, eh? Que han posat una macroestació d'aquestes de plaques solars? Han arrencat tots els ceps? No exactament. No? Aquell nom que t'has apuntat al principi, te'n recordes? Colacs! Colacs. Camperol de categoria. Sí, senyor. El 1930, Stalin, amb ànim de redistribuir les terres i col·lectivitzar la producció, comença una ofensiva molt bèstia contra els colacs. Alguns són executats directament. Carai. Altres els envien a colònies de treball i alguns els deporten on Nostre Senyor va perdre les espardenyes. Per sort, als pares de la Maria els toca la millor de les 3 opcions i els deporten a un petit poble dels Urals. O sigui que ara mateix la Maria és a Tomsk, Sí. a 4.700 quilòmetres d'on va néixer. Els pares els han enviat a viure en un poble de mala mort perdut al mig dels Urals. Sí. I el seu marit és a la guerra intentant sobreviure a l'ofensiva dels alemanys. Vaja. Ho dic per posar una mica de context. No, està bé, està bé. Curiosament no agafa ecoansietat, sinó que intenta adaptar-se a la seva nova vida
i comença a treballar de telefonista a una acadèmia d'artilleria mentre espera notícies del seu marit des del front. Notícies que tarden 2 anys a arribar. Hòstia! No cardis. I no són bones notícies. Lilià, el seu estimat, amb qui compartien el cognom Oktiabrskaya... Has dit compartien, eh? Ho has dit en passat. L'han pelat. Efectivament. No. Lilià ha estat abatut a prop de Kíev per una ràfaga de metralladora. No és la màquina de cosir, això, no? No. En aquest punt, la vida de la Maria farà un canvi radical. Es diu que fins a aquest moment sempre havia estat una dona de mirada pura i brillant, però ara ja només té la mirada perduda. Vol venjar la mort del seu estimat i s'allista de voluntària per anar al front, però li deneguen la petició perquè ja té 38 anys i, a més, ojo, que avui no us l'espereu gota, i apareixerà de cop, eh? Què ha passat? A més, 1, 2, 3. Què? M'has agafat a peu canviat. Ah, no l'heu vist venir, eh? No. No l'heu vist venir? No l'hem vist venir. No estàvem a 1800, no hi havia tos... No, tot tothom anava bé. La Maria pateix tuberculosi, amics meus. Ja fa uns anys que arrossega la malaltia, però hi conviu com pot. Després de la negativa, la Maria no es queda de braços plegats. En aquest moment el govern està fent una campanya per recaptar fons. La gent fa donacions i amb aquestes donacions el govern pot fabricar més armament per la gran guerra pàtria. La Maria i la seva germana decideixen vendre tots els seus béns i es foten a treballar 24 hores de brodadores confeccionant i venent. En poc temps acumulen 50.000 rubles. És molt, això? Doncs en aquella època la gent cobrava unes 200 rubles al mes. O sigui que si treballes 20 anys, Sí. i no gastes ni un duro, Ni un tens duro, sí. 50.000 rubles. Doncs sembla que l'he llarg, no? És Quasi. caler llarg. És el que costa un tanc. Un tanc! Sí. I això és el que vol la Maria. Vol donar els diners al govern perquè fabriqui un tanc. I així ho fa saber al Kremlin, enviant-los aquesta carta. A l'atenció del president del Comitè Estatal de Defensa. El meu marit, comissari Ilya Oktiabrskaya, ha mort als combats per la pàtria. Per la seva mort i per la mort de tots els soviètics torturats per les barbàries feixistes, desitjo venjar-me d'aquests gossos feixistes. Per això ingresso al banc públic els meus estalvis personals, 50.000 rubles, per la fabricació d'un tanc. Sol·licito que el tanc es digui Nòvia Lluitadora i jo sigui destinada al front per conduir-lo. Que colló. Hòstia, nano, em pensava que enviava un xec i prou. Va forta, eh? Li contesten? Li contesten Li la contesta la carta. carta? Sí, senyor, i no li contesta cap oficial de l'exèrcit, eh? Li contesta directament al mateix Stalin. Ah! Molt fort escrivint a màquina, Sí. Stalin. A l'atenció de la camarada Maria Oktiabrskaya. Li agraeixo el seu recolzament a les tropes de tancs de l'exèrcit roig. Sí. Tot es farà com vostè ho desitja. Rebi la meva salutació. Stalin. Ojo, Qui està més loco dels dos? No sé. És una carta que la guardes, Uf! No? Hòstia, Aquesta la guardarem. Aquesta la guardarem. Hasta l'emmarcarem i tot, Hòstia de Déu. Amb els diners de la Maria, Que li facin un tanc a la noia aquesta. que s'ha tornat boja. La Maria arrenca la fabricació d'un flamant T-34 amb els diners de la Maria, mentre ella dedica els propers 5 mesos a formar-se com a conductora de carros de combat. Tenia carnet de conduir, però no és exactament el mateix. No es pot portar un tanc amb el carnet B de conduir? Amb el B no. Quin Juraria tas- que no. ni amb el de camió? Tampoc. En sèrio? No. La Maria es converteix en la primera dona del país en graduar-se a l'Exèrcit Roig i a l'octubre de 1943, a l'octubre, com no podia ser d'altra manera, ja la tenim a primera línia amb el seu tanc on hi ha pintat a banda i banda i amb lletres ben grosses Nòvia Lluitadora. Formen part del segon batalló de la 26a Brigada del segon cos de tancs de la Guàrdia Soviètica. Hòstia, quin va parir. És molt complicada la nomenclatura militar, Sí. Fan molt complicada. Però se'n recorden, Sí. ¿Usted de qué batallón es? Yo de la segunda división de la Brigada Primera de la Cuarta, que no sé qué. Un tio que no tenia la ESO Sí?
et diu això fil per randa, I els rius d'Espanya no hi ha manera, noi. No hi ha manera, no t'entri, no els hi entra al cap, però això els malparits s'ho aprenen. Sí, és curiós, Noi. Hòstia, el tanc! En la primera ofensiva, la Maria i el seu tanc, la nòvia lluitadora, ja es carreguen 30 alemanys i diferents nius de metralladores. Bueno, perdona, però tu veus venir un tanc que posa la nòvia lluitadora i penses, vaya quillaca, que enganxina de pont aeri, enganxina del druida allà darrere, peluche de piolín, i dius... Una matrícula amb el nom del nen, Jonathan, Sí. Davant, Jonathan. amb llum lila per sota. Per sota, hòstia santa, hòstia. Va parir, tu. Hòstia. Aparteu-vos, Ui. A les lletres de golf hi han posat golfita. Però en principi no té per què portar les lletres de golf un No, tanc. jo ja estava, Ja anaves més enllà. recordant cotxes que he vist. Hòstia, nano. En aquesta primera ofensiva, la Maria fa una cosa que la resta de militars no havien vist fins al moment. Els alemanys causen una avaria al tanc i la Maria, en plena batalla i desobeint les ordres dels seus superiors, decideix sortir de la nau i reparar-lo enmig de trets i explosions. Però què fa? Que... Sí, Brico Heroes, que no hi ha cap pressió. Em rellisca el tornavís només d'agafar-lo de la caixa de més. Si només... Ja cau. Ja cau sol? Imagina't que et vagin disparant i Granades, I tu reclant un tanc, I canviant la roda d'un tanc. No és fàcil. No. I on te va? No, ha anat a posar el triangle per està si algú. 50 metres, que això vindrà la policia. La Maria aconsegueix reparar el tanc i poden continuar amb l'atac. De tota manera queda ferida i ha d'esperar-se 2 dies dins el carro de combat fins que poden evacuar-la. Mica en mica la llegenda de la nòvia lluitadora es va fent gran. Tots la posen com a exemple per combatre l'enemic. El comandant del batalló de tancs anima els seus homes cridant-los: «Combatiu com ho fan els camarades de la nòvia lluitadora. Només en un dia la tripulació d'aquesta gloriosa màquina ha acabat amb un escamot de criminals hitlerians. Va, cago en Déu, aneu a matar nazis». Carai! Això diuen així tal qual? Això ho he afegit jo. No, al però final. m'ho crec, m'ho crec. M'ho crec que ho deien així tal qual, El 18 de gener de 1944... Hosti, noi. Dates molt concretes a la pàgina 15 de guió i aquesta música... No, home, no, Peyu, que em cau molt bé aquesta dona, La nòvia lluitadora s'obre pas a la província de Vitebsk, a Bielorússia. La Maria i el seu tanc aplasten 3 nius de metralladores i 20 soldats enemics. Anto, molta fressa. Un projectil impacta contra el tanc de la Maria i destrossa la roda de transmissió davantera del costat esquerre. Si volen continuar, Què? el tanc s'ha de reparar. No baixis! No baixis! Que no sents la música trista? No has sentit en Peyu que deia la data exacta? A la pàgina 15 d'un guió, tu no pots arriscar a fer aquestes coses. No baixis. A la 2. A la 2, Vale. baixa. Ja saps que no et mataran a la 2. Com a molt et perdràs una cama, però a la 15 no, hòstia. No baixis a la 15. No, nano, que això ja... No baixis a la 15, Això ho diuen a l'edifici de l'avantguàrdia. Sí. Sí, A la 17, allà, la 17. Això és el gat, Acaba de sortir del tanc. No! La Maria No, Maria! baixa, sí, i arregla el tanc mentre l'enemic continua disparant. La mare que la va parir. Què passa? Estàs bé? ¿Hay alguien? Estàs bé, Maria? Des de dins el cabron, Sí, que ni sí. treu el cap. Des de, tocant-la amb un pal des de dins, sí. traient una mica la mà. Estàs bé? Fes un gesto, si estàs bé, fes un gesto. I ja enviarem algú. Una mina explota a pocs metres del tanc i la Maria, que encara era fora, reparant el tanc, queda greument ferida. Un tros de metralla li ha destrossat un ull i ha arribat al cervell. Cau a terra completament inconscient. Els seus companys l'evacuen tan ràpid com poden i l'operen a l'hospital de campanya. Després de l'operació la traslladen a l'hospital del front situat a Smolensk. Per molta mandolina que em posis... Això és trist,
Diferents membres i companys de l'exèrcit la van a visitar, li escriuen cartes i li porten regals. Malauradament, la Maria no en pot obrir cap. Després de 2 mesos en coma, el 15 de març de 1944, la Maria Oktyabrskáia mor a l'hospital. L'enterren amb honors militars a la mateixa ciutat, al passeig de la memòria dels herois. Mesos més tard li concedeixen el títol pòstum d'heroïna de la Unió Soviètica. El tanc, nòvia lluitadora, Sí. continuarà batallant després de la mort de la Maria. De fet, encara que el destrossin i en construeixin de nous cada vegada que en fan, com a mínim un tanc sempre el rotulen amb el nom de nòvia lluitadora, en homenatge a la Maria i al seu carro de combat. Ah, no. No he trobat informació Sí. de la més desgraciada de la història, no sé si heu fixat, que és la germana. Que aquesta sí que ha de tenir un búnquer, perquè li desterren els pares als Urals. Sí. Amb ella l'envien a Tomsk amb la seva germana, que està com una regadora. Sí. Els nazis li maten el cunyat, la germana li demana tots els estalvis per comprar un tanc, es queda sense un duro i li maten la germana. Hòstia. Ojo, aquesta I es dona, va fer del PDeCAT després. Home, Hosti, noi. sé Sí, què va sí, sí. fer, però- Parlem-ne d'aquesta la senyora, buscarem, la buscarem. Mare de Déu, tu. La Maria, mireu-la, la Maria Oktyabrskáia, Oh! la nòvia que lluitadora. guapa, quina mirada plena d'esperança davant d'un tanc. Davant d'un tanc, nano, que... És la mirada de... Sí, ves rient. Ves rient cara Vas pujo. rient. Està mirant els nazis des d'aquí, eh? Sí. Hòstia, nano, ben parit, eh? Bueno, aviam què us sembla. La Maria Oktyabrskáia és digna d'entrar al búnquer, sí o no? Ah, us agrada, eh? Hi ha hagut pleno aquesta setmana, Sí. eh? De gent que ha entrat al búnquer, Tots 4 aquesta setmana, Tots 4, sí senyor. sí. La Maria Oktyabrskáia sempre és benvinguda, la gent Sempre. que mata nazis. Un aplaudiment per ella. Bravo! Bravo, Maria! I Neus Rossell, qui més ha entrat al búnquer avui? Doncs tenim gent de Matadepera, de Xerta i de la Garriga. I aquí tenim en Genís, que ens ha portat alguna cosa. Ei, bé. Home, Sí. això sí que sempre és benvingut. Això està molt bé. Primer de tot, moltes gràcies pel programa i la feina que feu. Sí. I us he dut... espera, que encara ens hi farem mal. Aviam. Us he dut oli d'oliva de la Garriga, de Home, Can Nolar. molt bé. Ara, perquè Deixa la taula. aquesta Sí, home. setmana van venir uns de Viladrau que també van dir us he portat una cosa, van treure uns mocadors dels diables. Que... La mare del Tano. Això ens agrada més. 3 La pots mare- d'oli. Ostres, nano. Ja us en donaré un, Jair, no patiu. I... Que crac! No, home, no, un per cada un per cada un. Doncs, és de la Aviam. varietat d'olivera que és autòctona del Vallès Oriental. Varietat Vera, oli tu d'oliva pots- tu pots verge car- això tu extra. cardes sol, eh? Això t'ho pots veure en dejú. Això, abans de sortir de festa, cardes una cullerada d'oli? Treguinyo oli d'oli, home. Sí, Oli sempre d'oliva va bé. de categoria superior obtingut directament d'olives i només mitjançant procediments mecànics. Oli del raig, no filtrat, producte 100% natural. Ojo, eh? Bueno, oli de Can Nualart, això ens ho fotrem, sucarem pa aquí. Què? El novembre del 21 és quan es va fer, no? Quan caduca. Sí. Que no caduca l'oli! Dic, aquest malparit ens ha portat els restos. Que aquí ens ha portat... Que No, tres que, pots. no caduca, em penso, eh? No caduca, no, l'oli? No caduca? No. No pateixis que no el deixarem caducar, no el deixarem caducar. Gràcies, gràcies. No us he begut mai oli, de cop? Sí que ho he fet. Directament, no? Sí. Ah, és que és molt bo. Escolteu, gent de Matadepera, de Xerta, de la Garriga... Garriga. I també ha vingut gent de Sant Guim de Freixenet. Si et vols tancar el búnquer amb nosaltres, envia un correu a albúnquer@catradio.cat. Sant Guim. Tenim amb nosaltres en Xavi. En Xavi. Sant Guim de Xavi de Sant Guim. Xavi de Sant Guim. Xavi? Xavier? Xavier, ets enginyer. Sí. Ets enginyer de què? Sempre em fa gràcia. Els enginyers, perquè hi ha molta varietat d'enginyer. Sí. Moltíssima. Enginyer industrial. Industrial. Aquests són els que m'agraden. I què fas? De Jo tot. treballo en una empresa d'oli, justament. D'oli? Què dius? Ah, molt bé. Dissenyant les màquines que... Bueno, sí, fent nous muntatges i noves instal·lacions i, bueno, Hòstia. tenim extractora, refineria. Clar. Podria dissenyar els setrills, també, eh?
Sí. Sí. Enginyer industrial t'ho fa tot, eh? Sí, però un setrill no ha evolucionat molt, no? No. I millor que segueixi sense evolucionar, perquè hi ha cada merda que et venen com a setrill, Sí. Ui, sí, no, eh? al fi, tu... Quin és? Hi ha un moment a la Quin vida, és? Quin quan és? ets jovenet, que t'independitzes i tal, que vols ser més puta que els teus pares, i dius, ara compraré aquest, i portes 10 anys fent el gilipolles i al final compres el normal. Sí. Quin és el normal? El normal. Dibuixa'l amb imatges. No, amb paraules. En dibuixa. paraules? Bueno, pues És de vidre. És de vidre. Trompa. Tap de suro. És com un Té porró, trompa. com un porró de vi, però amb el d'allò corbat i un tap de suro dalt. Ja està, deixeu-vos Aquest. d'invents. Un setrill de Philip Stark, te'l fots pel cul. Perquè allò no raja bé. No. Aquest. Total, que no fa setrills, aquest home. Ell no fa citrills. És la I conclusió no, aquesta. I no grinyolen les màquines d'oli, no? Suposo? No, clar. No, No, estan ben engreixades. Clar, Clar. no? Està bé, està molt bé, bé. Molt bé. Sant Guim de Freixenet és un poble de la comarca de la Segarra, situat a l'altiplà, o un altiplà que hi ha allà. Té 1.059 habitants i està a 738 metres d'altitud. Bé. Heu de saber que la zona de Segarra va ser l'escenari d'activitats militars al temps del front de Lleida. El 5 d'abril del 1938, els avions de les forces expedicionàries feixistes que donaven suport a Franco van bombardejar l'estació de tren de Sant Guim de Freixenet Malparís. per tal d'aturar el tren hospital número 20 del govern republicà. El tren hospital va Sí, bombardejar. això és- Això d'en Franco no m'ho esperava. Això és no tenir cap mena de Per principi. favor, per favor. És Home, fort, és una fort. cosa és ara intervindrem les armes, ara aquest tren que porta carbó, però a l'hospital no. Hospital, que hi havia Que hi ha gent tuberculosos a dintre. Home, només hi havia que republicans mig morts de gana, pobrets. Ah. En aquell temps, Sant Guim es deia Pineda de Segarra Fixa't. i l'Ajuntament es va quedar a imprimir bitllets perquè no hi havia liquiditat al poble. Ah, sí, es van fer una moneda de... Bueno, imprimien bitllets d'una pesseta i de 50 cèntims. Molt bé, bé, la gent anava a tenir iniciativa. Sí. Està molt bé. Hòstia, nano, el bitllet, farem? Un bitllet a Sant Guim, Tinc bitllets de Sant Guim. Endavant. Sí. Nano. Actualment es poden trobar i es venen per 28 euros cadascun. Cada bitllet d'aquests? Sí. Ah, bueno. bé. Entens? No, No entens, no, eh? no. I ho sabies? No, Oh, és que tampoc vaig ho sabia. al·lucinar, que Sant Guim de Freixenet, dic, però que carden aquesta Sí. penya. No, Bé, no, bé, bé, bé. Ah. Bé, bé. Els gegants Gent de Sant... valenta. Sí, i tant. Els gegants de Sant Guim són en Sant Jordi i la princesa, que no té nom, Bueno. i el gegantó, que no té foto, però sí que té nom, i és el primitiu. Ah, mira, que Bueno, maco. el teniu per aquí. Tenim la fotografia, eh? Sí, fixa't que a sota Sí. també, bueno, tenen a la pàgina web on podeu veure com s'escriu gegants. Veus com s'escriu gegants a sota de tot? Gegants. Els gegants de Catalunya. Gegants. Uita, aquí baix. No ho veig. Mont geganter. Mont geganter. No posa geganter, No no. posa geganter, no. Posa geganetr. Mont geganetr de Mont Catalunya. Geganetr. És d'escriure molt ràpid, això. Sí, fixeu-vos una mica, sisplau. Aquest és el primitiu, aquest de les orelles? Ui, Ah, coi, he trobat la foto, doncs sí. sí, He dit que no hi sí. havia foto, doncs sí que n'hi ha. Sí, és bastant primitiu, sí, Déu-n'hi-do. Bon cap, eh? Això és veritat, Sant Jordi, la princesa no ha tingut mai nom, no? No, sé com es perquè ja deia. és princesa i ja està. Margarida, em sembla, eh? Apa, em sona això- ara. Com ha de ser Margarida si després No t'ho has surten fet. roses? És veritat? Bueno, no, ho he dit per dir, igual sí que es diu Margarida. No Potser es me'n diu recordo. Rosa, potser es diu Però Rosa. que no li surten a ella les roses, No, li surten surten al del drac. drac. Ja. I li donen Els amb ella? sabers, sí. Tu no et canvien el nom cada vegada que et regalen una cosa. No, perquè si no em diria A mi no oli m'ho de la pots- garriga. Exacte. Té equip de futbol, però no he sabut trobar el seu himne. Oh. No sé. Teniu himne o no, Xavier? Crec que no. No. No n'estic segur, la veritat. Ostres, Fan bitllets, però no poden fer himne. imagina't. Mira. Si aneu a Sant Guim de Freixenet, podeu anar a veure el Memorial de l'Exèrcit Popular, al Museu de les Papallones de Catalunya, o en Piqué i la Shakira. Què? Es veu que a Sant Guim de Freixenet hi viu la Lina, que és l'àvia paterna d'en Piqué. És veritat, això, És Xavier? veritat. Ah, i això fa que hi vagi per la festa major, amb els nens i tal. I per Reis. El per veieu, Reis. el veieu per allà. Sí. Amb Tu la l'has vist, Shakira. l'has vist? Sí, sí, sí. Ala. És que és alt, eh? Home, ha de ser gros, eh? Es veu de Sant seguida. Guim, poble Piqué es veu de petit i veus seguida. aquell gros, eh? Sí. Bé, bé. I també us vull parlar del barri de Sant Domí, on els veïns van boicotejar els treballs de millora de la línia elèctrica anant al transformador d'Endesa a queixar-se molt fort. Així que res de millora. De fet, van aconseguir que paralitzessin les obres. Per què? Ah, coi que beneits, no? Si es millora. Doncs es veu que estaven millorant les condicions, però massa. Que Endesa va deixar sense electrodomèstics a tot el barri, va rebentar rentadores, rentavaixelles i neveres
perquè van posar Per una més mena... tensió. Ah, vale, vull dir, no van contractar uns sicaris No. que anaven a... Home, s'ha de ser molt desgraciat, que anaven a rebentar rentadores, no? Clar, però és molt fort que... Bueno, s'han passat de tensió, anem a Ja millorar-ho. veureu, ara, vinga, ja veureu que tensió. ara hi ha molta tensió, ja ho veureu. Collons, Van, tot total, xafat. Clar, es van calcinar tots els electrodomèstics. La totalitat de les cases de Sant Domí, Vas estar afectat o no? No, Xavier, no. Tu no estàs a Sant Domí. no, Sant Domí és un poble Annexat, pròxim, sí. diguéssim. Hosti, noi. Els Sí. hi van cremar les rentadores, que això ha de fer molta ràbia, sobretot si estàs a mig programa. Sí? Home, sí, fa molta ràbia. A mig programa de la rentadora. Sí, no, Vale, no. Pensava que deies No, sí, de la a tele. mig fer el búnquer, saps? Els danys global ascendeix a 60.000 euros, Més de 60.000 euros. Déu-n'hi-do. No sé si ho han pagat, això. Endesa, no crec Segur que hi que hagi sí. cap problema Cap amb problema. Endesa. Bueno, esperem que estiguin més tranquils, perquè fan por aquesta gent, de Sant Guim. Si han de, bueno, poden fer bitllets, poden fer tot el que Fan vulguin, bitllets, fan bitllets. Home. Sí, tenen i en la, Piqué. i la paralitzen Shakira i en obres. Piqué va per Reis. Ojo. Això dona un poder al poble. Oh, i tant, faran una ruta de Piqué i la Shakira per un banc. Anem a regalar alguna cosa a la gent que ens acompanya avui al búnquer, un magnífic pack de calçots, bueno, per fer la calçotada de conserves Ferrer, salsa de calçots, una mica de all i oli, mongetes seques, les mongetes. Què passa? Qui menja mongetes amb la calçotada? Sí, pots. Sí, es pot, Pots. Vale, vale, Si vale. vols, Si vols, pots. Si vols, pots. Sempre i ja pots està. menjar mongetes. Va, que això s'ho endú qui encerti la cançó de la Neus. Home! La primera que aprens a tocar amb la guitarra. Que no, que és tin, No, és la segona. La segona. tin, És veritat. Smoke on the water, la primera. La primera i la segona ja és Aquesta. aquesta. Què? Què és aquesta gent que ens ha vingut a veure, que estan entre dues generacions, Els que la van sentir massa joves, què, de quin grup és? El cantant ja no hi és. Que tant ja no hi és, pobret. Per aquí davant, a veure, aviam. I davant ha saltat la llebre, Saltar la llebre. En Joan diu Nirvana? No sé com es diu la cançó. No? Bueno, però- La cançó es diu... La cançó es diu... Comes You Are, de Nirvana. Molt bé, un aplaudiment per en Joan de Matadepera, que s'ho emporta, i un aplaudiment per la Neus. Bravo! Això és el búnquer. Escolta'm una cosa, una pregunta que tinc des de fa bastant temps i no sé, és molt bàsica segur per aquesta gent de costa, però com que jo sóc de Berga no ho domino això. Aviam, aquelles barques que hi ha a la platja, si tu busques Cadaqués al Google Imatges, veuràs fotos de Cadaqués i llavors veus aquelles barques allà al fons, però que estan al mig del mar. I jo penso, el pescador que va buscar aquesta barca, com hi va fins allà? Saps què vull dir? Sembla un pàrquing de barques, però clar, sembla que el pàrquing de barques hauria de ser el port, just per anar-hi a peu i anar a la barca, com aquell qui va buscar el cotxe. Però clar, fins allà a la barca, jo no sé si necessito una altra barca per arribar a la seva barca. No ho sé, deu ser una cosa molt lògica, però no hi arribo, tu. Ale, adéu. Bueno, Jo crec que vas saltant d'una barca a l'altra, no? I et tiren pilotes. és així, et disparen amb un canó que dispara pilotes de vòlei i si arribes et donen una sardina. Bueno, i encara sort que són de vòlei, perquè... Sí, perquè podria ser. Per proximitat ens ho hauràs d'explicar tu, Jair, perquè Jo només us diré una cosa, no hi van nedant. No. És una llàstima. És una llàstima. Tenen una altra barca. Bueno, sí. Hi ha com Hi ha un taxi, Hi ha un taxi-barca. taxi-barca. Ah, però és algú que et porta i et torna, no ho Un sabem. amic, el teu nebot. Té un nebot. Però i si no, però n'hi ha un que es Amb dedica a una això. fòdia cap allà. Però L'amic. Però si no tens amic, tothom té amic, Sí, un Els mariners tots són amics. Sí. Ja. No hi ha enveges. Entre ells, Entre ells, sí. Entre ells. Després, si te'l trobes en un bar a la nit, Sí, si és li un ha altre- anat malament el dia pescant, millor que no t'hi acostis. Dels pescadors que em venen a mi al cap que conec, moltes amistats, no els hi conto. Els que conec jo, poder n'hi ha que... A vegades és per l'olor de peix i de salobre, salitre. Tia, peixateries també. N'hi havia una a la classe que tenia una peixateria, noi? I què? A la tarda, a vegades, tornava que dius, filla,
És que costa de treure. Tu, després de menjar gambes, què et penses, que rentant una vegada les mans se'n va, aquella olor de gamba? No. I quan talles ceba i quan talles all, amb els dits sempre queda aquella mica... Bueno, i la taronja... Però no sé, jo penso que és millor això que no pas un enterramorts, no? De què fa olor les mans de l'enterramorts? No, home, però treballen molt en fred, en terramorts. En terramorts sí, i amb guants. Sí. I els que maquillen els morts? Bé. Tenen un nom. Té un nom, no sé què. Tanatopràcticos. I quan les pràctiques, què són després? Són tanatoexpertos. Són tanatopràctics. Maquillar morts, I els hi fan... Ara que em dius de maquillar morts, vaig rebre un missatge inquietant a l'Instagram no fa gaire, d'algú de Girona que em va parlar d'un enterramorts, que em va dir, ui, t'he d'explicar coses d'aquest que agafava els morts i els treia a passejar i feia riure i Hòstia, a mi també em sona, i feia això. sustos i et trobaves a no sé on... Que ho van comentar aquí, em sembla, un No, del públic. no. Aquí uns senyors van comentar alguna que sí? Un del públic ho va dir-ho també. Doncs a mi em van enviar un missatge d'Instagram Ostres, explicant-me aquests fets. Que curiós, no? Mira, no saps res més, no sé res més ara mateix, no, perquè vaig pensar no en podem parlar d'aquesta bestiesa. No. Miro que no. Vosaltres sabeu, que jo en el meu grup que teníem de música tocàvem a sobre d'un tanatori. Ah, sí? I a vegades deia, no, avui no podem tocar perquè hi ha mort. Ah. I quan hi ha mort es veu que has de... perquè tocàvem, no estàvem muertos música- de parranda. Clar. Ah, tocava música divertida, clar. Sí. Però podíeu assajar igual i aquell No. dia fer les tristes. No, perquè a la nevera, no sé aquell senyor com estava mentrestant. Abans no haguessin de fer les coses Clar. que es fan plorar i això. Clar. Tanatori també és una cosa que un dia o altre haurem d'anar superant, això, no? El què? Sí, que vagin directament. Tot el ritus aquest del tanatori... Ficar-lo allà, exposat Home, allà... això és molt fort. Sí, ho és. Mireu, jo, com a mestre, vaig anar Aviam. al tanatori d'una àvia d'un alumne. Sí, Com a mestre. sí. T'impliques Clar, massa. m'implico bastant. Sí. I me'n recordo que em van dir ben si la volia veure i pensava, no l'he vist viva, l'haig de veure morta. Clar, l'oferta és molt estranya, Ostres, no? Vols clar, veure clar. un fiambre? Clar, fins un punt jo després d'amable dic, bueno, doncs poder no. I després aquells comentaris, l'han deixat més maca que... Bueno, no, sí. Imagines molt un maquillador de cadàvers que es passa de creatiu, no? A veure, la pintaré de pallasso. Hosti, nano, clar. No, Pels nens. pels nens, que els hi farà més gràcia. Fa una gràcia. Un cadàver d'un pallasso és de les coses que Hòstia, més nano. riure Molta fa. gràcia. Hòstia. En Charlie Rivel, per exemple, Sí? creieu que el van deixar maquillat? Mort? No ho sé. Com el van enterrar? Bueno, ha de ser el que més vegades estava, com estava. Clar, com estava? En Charlie Rivel sempre estava maquillat de pallasso, no? Clar, i una persona que va amb ulleres, les ulleres també hi van o no? Perquè clar, No. sense ulleres no el sé veure. No. Home, però sense ulleres... Les ulleres te'ls quedes tu? Però llavors Bueno, què? tu, qui ets tu? Ets el mort? Qui ets tu? Jo he vist, Familiar, un molts, familiar. he vist molts de morts amb ulleres Sí. Sí? i en el tanatori estan sense ulleres, Doncs això em sembla A malament. mi també em sembla malament. Clar, perquè li com ho deixes recordes? Ja, però és com hi ha si el gent deixes que- amb ulleres, sembla que en qualsevol moment s'ha de posar a llegir, no? Que no ho faci. No, que no Traguem-li ho per si faci. un cas. És el tanto, Però no veurà gaire més amb ulleres, tampoc. No, No, tampoc. Però bueno, l'imatge, no? Però també és Ostres. lleig perquè si saps que portava ulleres i llavors no n'hi veus, hòstia, li han cardat les ulleres, pobre Antoni. Vaig veure unes imatges fa poc d'un enterro a Colòmbia, un lloc, no eren els barris de classe alta de Colòmbia, que n'hi i agafaven... Sí, però aquest no ho era, ja t'ho asseguro jo. Hi havia molt de contraxapat i molta uralita, i es veu que van treure el mort de la caixa, que era motero, i se'l van endur a fer un molt amb moto. Ah, mira, sí que ho viuen diferent I, nano, allà. si jo ja soc de mal portar i estic viu, de paquet en una moto, imagina't un mort. Clar. Ostres. Que el penjava i l'havia d'aguantar una darrere. Vinga, dale. Bueno, hi ha gent que s'adorma darrere la moto. Sí? Què fan? Sí, i a davant la Ostres, moto Com pot ser més. això? És molt fort, això. Sí, hi ha gent Jo conec per una tot. persona, que no diria la persona, que es va dormir i l'anècdota no era que es va dormir a la moto, sinó que estava al Marroc i que se li va aixecar la samarreta i anava amb els pits en l'aire. Mira. Però mentre dormia. Bueno, No. és que és una imatge estranya. Home, és... No, sí. Home, no, endavant. A Marroc i aquí, vull dir que no... Sí. Però- A Marroc potser... Però al Marroc era perquè deia, ostres, me'n vaig emportar coses de collal i tal per vigilar molt, perquè sabia que això seria un problema. Però clar, si després, dona, si s'adorm i va amb els pits en l'aire, és un problema. És penso. curiós, almenys, sí. Sí. No us adormiu a les motos, ostres. No. Exacte. aquest I és el millor I consell. el tanatori deixem-ho estar ja, anem a l'enterro Sí, directe nois. i Anem a l'enterro, menys feina. Sí. En Joan de Tàrrega té una pregunta. Bueno, jo volia preguntar el per què ve l'expressió de tocar fusta.
soc fuster Sí. i sempre em fa gràcia allò de dir, quan no vols que et passi una cosa dolenta, d'això és que tu no, toquem fusta, no? Sí. Jo en toco tot el dia i no em salvo de res, tampoc. No, Vaja. Hi ha gent que... Toca ferro, també. Que dius, ja estem per tocar aquí, per posar... No tocant coses. No, tocar ferro. Jo crec que a Catalunya s'ha de tocar ferro, Ah, sí? Sí, penso que sí, I en castellà toca madera? Sí. Tocar fusta vols dir que no deu fer referència a alguna cosa a la fusta de la Creu de Jesús, de toquem fusta... Home, si toques la fusta de la Creu de Jesús, jo t'asseguro que alguna et passarà, Bueno, si és gaire fora et pot caure la creu a sobre. Sí, però és demanar-li amb Jesús que et protegeixi. Toquem la fusta... Pot ser. Jesús. Pot ser. Els anglesos també ho diuen, de tocar fusta. Sí? I llavors, de tocar ferro, tampoc sé... És que no sabem d'on Però crec que és més agradable la fusta que el ferro, no que fred. Ves a tocar ferro, toca tu el ferro. Sí. Home, tocar fusta, us ho busco, si voleu. I llavors la gent que diu toca fusta i es toca el cap, eh? Fa gràcia, per això. Fer... Toca el teu cap. Salvadores aquí... I el tanto, o el que es toca la cama de fusta, que també fa gràcia, Sí. Aquí ho tinc, Aviam. Expressió familiar supersticiosa per allunyar algun mal consistent a donar un cop suau a qualsevol objecte de fusta. Molts pobles de l'antiguitat van tenir la fusta i els arbres per cosa sagrada. Ja en l'antiga Pèrsia existia la creença que les vetes de la fusta eren els estatges en les quals s'ocultava el geni del foc i de la vitalitat, divinitat a la qual s'invocava per demanar l'èxit. Home, sí, hi ha coses... Hi ha una foto d'un tio abraçant un arbre, Sí. Hosti, nano! Bueno, jo només veig els braços, el tio és a darrere l'arbre. Sí. Bueno, i per la força amb què està agafant, igual l'està fent alguna més que abraçant-lo, Ai! Els romans es veu que també ho feien. Bueno, però això... El roure i el freixe per ells eren arbres sagrats, pels celtes, per exemple. A l'edat mitjana era la fusta de la vora de la creu del senyor. Veus? Tot acaba allà mateix, Veus com algú Ja, però tocar fusta, a mi em faria molta ràbia, dir, toco fusta però no tenir mala sort i clavar-te una estella, Depèn de com la toquis, ha d'estar polida, no feu això. Vaig a tocar una fusta... I tampoc s'ha estudiat si funciona, Vull dir que no hi ha un estudi que... Bueno, ell diu que li passen coses, a la vida, tot i tocar tant de fusta. Sí. És que, mira, si toques fusta no agafes el Covid. No crec. Ni portar antigament que es portava una pota de conill, Es portava una pota de conill? Perquè portava bona sort. Hòstia, per favor. Amulets, Bueno, els amulets de bona sort. Trèvol de 4 fulles, pota de conill... Sí. No sé què més hi havia. Pota de conill, trèvol de 4 fulles... Perquè els diguis al revés. Una ferradura. Una ferradura de 7 claus, no? Una ferradura... Quan et cau una mica de cava a la taula i fan allò del front tan escarós. Ai, no em toquis. Hosti, és que a més passa per Nadal amb familiars que no hi tens excessiva confiança. Ja, ai, mira. Escolta, tieta, però si no m'ha tocat mai vostè, què em toca ara? Toca el front, Ai, no, ja t'ho trec amb la llengua. No! I trepitjar una tifa. Trepitjar una tifa també fa bona sort. Diuen. O bona sort, és? Diria que sí, perquè només faltaria a sobre passar això. Sí, quina mala sort. Cada dia mor gent. Ara mateix segur que ha mort algú en algun racó de món. Tots podem caure morts en qualsevol moment. El búnquer. Cada nit a Catalunya Ràdio fins que la mort ens separi. Neus, Jair, Peyu... Escolteu, a veure, aquesta reflexió és pel Peyu, que és més entès amb aspectes culinaris. Soc la Montse de Ribes. I, a veure, jo tinc una coneguda que és cubana i l'altre dia parlàvem del famós arròs a la cubana, que fem nosaltres, que no té res a veure amb l'arròs a la cubana que tenen allà. I em va dir que la nostra versió allà té un nom que és l'arròs de les putes. Aleshores, bé, m'agradaria saber si en Peyu algun cop n'havia sentit a parlar i si creu que en una carta d'un restaurant podíem posar aquest nom per al menú infantil, no? Que és el que normalment mengen els nens. Doncs res, era per fer aquesta consulta. Bueno, felicitats pel programa i bon any. Arròs de les putes. Ostres, tu. Bueno, almenys ha recorregut a mi per les meves referències culinàries. És que ho he pensat a dir... Sí. Tu que hi entens? S'ha caït el per què, Tu que hi entens? El tema de l'arròs de les putes, home. Aviam. Hòstia, arròs de... No, home... L'arròs a la cubana? Sí. Cubà?
Que hi ha el plàtan fregit També hi ha plàtan, sí. Sí. Sí, porta bou ferrat, sí, també. No ho sé, És que no sé exactament què porta, eh? Que porta plàtan, sí, crec que sí. Sí. I el nostre, que és arròs a la cubana, que hi enteneu vosaltres? Amb tomata, Sí, ou, i arròs ou. blanc i ou, no? Ou dur, perdó, ou ferrat. Ou ferrat, tomàquet fregit i arròs. Ja està. Sí, ja està, eh? Però Ja està. a mi no m'acaba de fer pes, perquè no sé, l'ou no té gust quan tens el tomàquet, perquè el tomàquet tomaca tot. No, Mata tot. home, i tant que dona gust. Depèn de quin tomàquet Bueno, li clar, tirem. és igual, Neus? Quin tomàquet li tirem? sé, el primer que Aquell trobo, que no? t'has de ficar una màscara de soldador per poder menjar l'arròs? Probablement. Clar, d'acord. Hi ha tomàquets i tomàquets. Sí, Agafes tant un com tomàquet sense, natural de conserves Ferrer, Home, això sí que aniria que bé. això et donarà gust i no et taparà el gust de l'ou. D'acord, Llavors uns bons ous. d'acord. I ara digues això. l'arròs de les putes. Home, en un restaurant cridaria l'atenció. Home, segur. Sí, a mi l'arròs a la cubana... Perdoni, l'arròs a la cubana és la cubana o és el de les putes? Dir-li això a un cambrer? Està Home. bé, perquè bé que amb altres oficis es fa, perquè hi havia aquell restaurant de Granollers que tenien El pa de pagès. macarrons de l'advocat Soler. Oi? Sí. Oi? A l'Hotel Europa, crec que era, de Granollers. I què? Tenien uns macarrons que es deien macarrons de l'advocat Soler. Perquè li agradaven o perquè te'ls feia? Perquè li agradaven, suposo. No tenien un advocat a la cuina. Home! Com sap? No es vesteix, això. Sí. Llavors també podries tenir els macarrons, l'arròs de les putes. Ja, però dir per un nen sí que fa una mica de cosa, no? L'arròs de les putes, si us plau. Clar, Clar, és ostres. inquietant, eh? Però el nen ho diu amb la innocència aquella. Sí. Però és perquè el preparaven putes o era el plat que demanaven El les que putes? demanaven les putes, suposo. Ai, s'està dient tantes vegades aquesta paraula. Sí, però ja ha començat ell. Ja, bueno, clar. Qui és ell? El de l'àudio. Ha començat la de l'àudio. La senyora que ha trucat. la noia, la noia. No és culpa nostra. Culpa seva, ja està. En Martí de Sabadell té una pregunta. Perdoneu, ho provaré, eh? Aniré a un restaurant i em pot portar arròs de les putes? Doncs grava-ho. Sí? Ho Sí, gravaré. grava-ho, per favor. Faré. Sí. Ara, en Martí de Sabadell té una pregunta. Bueno, jo vull preguntar de què opineu dels MDLRs. Ostres, nano. Jo no sé què. És una droga? MDLR? Un MDLR. Què és, Martí? Un MDLR, Són explico, Martí. uns canis evolucionats. Uns canis evolucionats. És com en Raichu, Tu, com Jair, en Pikachu. saps de què parla? Sí, home, un MDLR, que vol dir mec de la rue, Oh, un nen del carrer. en francès, molt bé. Sí, i són canis evolucionats, ho ha dit molt bé, eh? Però... Ara tothom... Ah, saps això de... Soy de calle? Sí. Soy de calle? Pues sí, tu és de Pedralbes, desgraciat. Que has de ser Quina calle has vist tu? Que en coneixes, Martí, de Van a la MDLRs? teva classe o què? No, vaig a una escola pública. No té res a veure, no té res a veure. Que Déu l'hagi perdonat. Jo sóc un MDLR, m'ho va dir un nen molt petit l'altre dia, eh? Ah, sí? Sí? Que jo sóc un MDLR. Ah, vale. Joder. Era un nano? Jo vaig flipar, eh? No, estaven parlant uns nens, no, a mi m'agrada el manga, i el tio deia, sou uns friquis, i li vaig dir, per què els hi dius friquis, aquests tios? Si tu no mires manga ni mires què mires? I em va dir, jo miro porno. Collons. Ai, I menjo arròs de les putes. exacte. 11 anys, eh? Va parir. 11 anys i miren Ai. porno? No pot ser. Ai, no, home. Que sí. No, Jair. Que sí. Deus equivocar. Que no, que em va començar a dir noms d'actrius porno? Ai, Que potser se'ls està inventant. Ah, clar, Val, no. però jo la no sé què... I dic, joder, nano, però tu què passa? Soy un MDLR. Català tota l'estona, eh? jo em sembla que Cornellà de Terri no en tenim, eh? De MDLRs? I Esponellà tampoc en teníem. Home, Esponellà. No. Una evolució dels canis, eh? Evolució dels canis. A tu què et semblen, Martí? Bueno, Buah, jo crec que Sí. quan vagin madurant se n'adonaran que no té sentit. No té sentit ser un MDLR, eh? Però vull dir que aquests nens... Però jo entenc que això va començar com una cosa de nens del carrer. Que Martí que està parlant té 13 anys, eh, Martí? Sí. Sí, però suposo que era una manera de dir als nens que sí que estaven molta estona al carrer. Tots hem tingut amics d'aquests. Que estaven molta estona al carrer. Nano, no tens casa o no? I et diuen, no. Llavors, ai, perdona. Vale. Perdona. Però si estem parlant que en Novita era un MDLR. Passava molta estona al carrer, sí. És veritat, però no me l'imagino dient, jo soc un MDLR. Que bueno, perdona, veia un gat que parlava, vull dir que no sé tampoc. És veritat. Bueno, En Tom Sawyer era un MDLR. Estava tot el dia al carrer en Tom Sawyer. I l'altre és el seu puto amic aquell. les estàtues de la Rambla. També són MDLR, sí. Home, és que així. Jordi Pujol...
Que havia de Es sortir, patejava a Catalunya, Sempre. Sí, al no li costat de faltava la carrer, gent. en Jordi Pujol. No. És veritat. Concepte molt interessant. Jo no fa gaire que el vaig sentir parlar dels MDLRs i bueno... Ens ho apuntem. MDLR. El búnquer. Ara són els francesos els que travessen la frontera per poder escoltar ràdio sense censura. Hola, bona nit. M'agradaria demanar-vos si sabeu per què tothom us fa la pregunta 2 cops. És a dir, quan han fet la pregunta, et tornen a explicar exactament la mateixa pregunta un altre cop. Sembla com que siguem tontos i ens necessiti que ens expliquin cada cop la pregunta. Sí. Què li passa a la gent que no en té prou amb un cop i l'ha de fer molts cops la mateixa pregunta? Vinga, puta Espanya. Vinga. Hi ha parlars i a vegades passa això, sí. Jo tenia un amic que sempre repetia una paraula, era... Com ho feia anar? És que és difícil, Deia... Tu aniré a Camprodon, demà al matí aniré. Oh! Ostres! Hi havia una paraula que sempre al final la tornava a repetir. Què, anem al bar a fer un cafè? Anem al bar? Ostres! Bé, com a mínim anem a... Vull dir que estava acabat. Sí. Bueno, hi ha gent que quan acaba una frase fa un sorollet. Ah, sí? Sí. Jo conec gent... Sí? Sí. Quin sorollet? El que conec jo fa com... Pip, que era un robot. No, Pip no, però no, n'hi ha que sí que tenen un... Jo coneixia una persona que deia truita de tant en tant, se li escapava. Una mica de síndrome de Tourette, em sembla, Truita? Truita, sí, però sense res a veure, No estava en un restaurant demanant res. No. O sigui, a mig cantar una cançó podia dir truita. Sí, lleig a mig cantar, però sí. I llavors el meu pare diu pronoms, i he d'anar-hi, ho he de fer-ho. Molts pronoms, més del compte. Que dius, hòstia, un o altre. Clar. Però ho he de fer-ho, dius, hòstia, ho he de fer. Sí, ho ha de fer moltíssim. Llavors hi ha la gent que no m'agrada gens, que és el... M'entens el que et vull dir, no? Al final de d'allò, que és normalment gent que has entès perfectament. Sí. No t'estan parlant de filosofia. Això ho heu de canviar per... No sé si m'explico, que és més... Sí, no sé si m'explico, està bé. I a mi m'agrada la gent que diu mentida. Et diu una cosa i diu, no, t'estic mentint. Sí. Hòstia, nano... No, mentida. No ho facis. No ho menteixis. Pensa-t'ho abans, t'ho estudies. Oi que no has agregat mentida. I tu li anaves a dir que sí. I hòstia, vale. Mentida, t'estic dient una mentida. M'he precipitat. Vés a parlar amb un altre. Ostres, gent que et posa a prova constantment, no? Sí. No vull estar... Jo no vull viure en aquest estat de tensió constant. I el Aquest també hi ha molta gent que fa aquest I les preguntes sí que passen amb el búnquer, La gent que ho fan això a vegades. Escolteu, allò, a la nevera, quan obres la porta, que a vegades el llum... I llavors fan una mica de reflexió i vull dir que a la nevera... Sí, ja ho has dit. Ja ho has dit, jove. I que no els deixen dormir. Això també he vist que ho diuen sovint. Hi ha una pregunta que no em deixa dormir. O sigui, hi ha molta gent a Catalunya que no dorm, Bueno, hi ha una expressió que es fa servir tant a la ràdio. Jo fa bastants anys que treballo a la ràdio i de tant en tant sempre surt algú que diu feu tant riure, algun dia em veurà algú pel carrer rient sola i pensarà que estic boig. Això sí que diuen. Això sempre va sortint, cada 15 dies arriba algú que diu això. Bueno, sort que no has fet uns informatius tu a la ràdio. Has de tenir en compte que el que feies era un humor. Vull dir, tenir-ho en compte, dir-ho. Sempre. No sé si tenim alguna pregunta més, Neus. Sí, l'Imma de Balaguer té una pregunta. Imma. Sí, hola, bones. Digue-la un cop i prou, Espero que sí, però és que m'has fet molta impressió. Escolta, una aportació, el que heu dit abans del tema del tanatori i tot això d'aquí, només una coseta. A mi se'ns va morir la padrina a casa. I ara no sé si es fa, però abans te diuen si la volies portar al tanatori o si la volies deixar a casa. A fer la vetlla a casa. A fer la vetlla i tota la pesca. I em sembla que devia ser dels últims. Bueno, en aquell moment vam dir, bueno, que es quedi aquí, saps? També... I llavors van vindre els enterramorts, que et fan fora de l'habitació. Ah, sí? Sí, i et preparen el cos. Allà, a la seva habitació. A l'habitació, no, si va vindre a passar un dia, sí, mos va morir allà. Vale. Ostres, també és mala sort, no? Sí, dir-li ma mare, pobra dona. Sí. Així, total. I llavors ens van demanar, no les ulleres, però sí la dentadura. Diu que porta dentadura la dona. Dic, sí. Llavors, li van portar la dentadura, perquè clar, si no li quedava la boca una mica estranya. Les ulleres no me'n recordo, però la dentadura sí, perquè... no sabíem on era. Si vas veure un mort sense dents també és raro, sí. Sí, no ho fem més violent encara. No. I ja està, era això. Tampoc no doni a fer més preguntes del compte, el mort, no? Què vols dir?
Vull dir que te'l trobes amb la boca... Hòstia, què li ha passat? Home, què li ha passat? Que s'ha mort? S'ha mort d'entrada. Vull dir que fa prou bona cara. I després... Ai, sí, les dents. Hi havia alguna pregunta o només... Sí, i la pregunta era la següent. Resulta que jo vaig tot sovint al cine a Tàrrega, que estem molt bé, i que dels pocs cines que hi ha que no són macrosalis i tot això. I llavors me fico allà a mirar la pel·lícula i vaig sola, en companyia, però sempre tinc a darrere la persona que li explica al del costat què passa ara, o ho has vist que ha passat. Llavors me fa molta ràbia perquè jo vaig aguantant, i arriba un moment que exploto. Ah, sí? Sí. Que violent. Llavors hi faig, bueno, què? Ara què? Ja ho hem sentit tot. Ostres, bé, aquesta gent s'ho mereix, ojo, eh? Sí. Però llavors vaig acompanyada amb el meu home i li fa molta ràbia que faci aquestes coses. Home, ho puc entendre perfectament. No ho facis. I la tercera faig un punt més. I llavors, clar, els altres callen, finalment, i tal. Llavors, clar, la meva pregunta és, com ho podria fer això perquè no és tan violent i perquè el meu home no em pega? Doncs mira, per sort ha acabat aquí el programa. t'ho contestaríem amablement, però no tenim més temps perquè acaba d'arribar una notícia d'última hora. Ostres, nano, ha anat de ben poc, eh? A veure... Acabem de saber que la cantant Isabel Pantoja acaba de ser detinguda fa pocs minuts en la seva residència, l'operació Malaya, que investiga el jutge Torres, vaja. Ens ha arribat la informació que se l'acusa de diverses delictes contra la hisenda pública i el blanqueig de capital. Ara mateix Isabel Pantoja es troba en disposició policial a la comissaria provincial de Màlaga. Recordem que la seva parella, Julián Muñoz, també va ser detingut per aquest mateix cas i porta ja uns mesos ingressat a presó. Injustament. Fins ara Isabel Pantoja semblava que se n'hauria pogut escapar, però al jutge li han arribat noves proves que l'assenyalen. Haurem d'estar molt atents a noves informacions respecte al cas per veure com continua avançant i si finalment és condemnada o no. I tornem com sempre a les 10 de la nit al búnquer, a Catalunya Ràdio. Ningú no sap on és el búnquer, però tothom sap on el pot escoltar. Cada dia a les 10 de la nit a Catalunya Ràdio i a YouTube.